Això és una mitja marató de muntanya per equips, que és la innovació que hem... Perquè se'n fan moltes de mitja maratons per muntanya i vam dir, doncs, per canviar una mica i fer alguna cosa diferent, doncs vam dir fem una mitja marató per equips. Consta de 21 quilòmetres per aquí a Sant Feliu de Pallerols, pels voltants. I bueno, de moment tenim 250 persones apuntades, uns 57 equips, vull dir, sembla que ve molta gent bona, hi ha molta gent amb nivell. Bueno, n'hi ha un que és l'Aleix Fàbregas, un nano de Camprodon, que exactament no sé quina marca té, però vull dir que és molt bo. Llavors n'hi ha d'Esports Naves de Girona, n'hi ha un d'un altre de... Com té son aquest, no me'n recordo exactament d'on són, però bueno, n'hi ha tres o quatre que són força, força bons. Tenen bones marques de mitja marató i... Sortim d'aquí a les pistes, d'aquí a la pista poliesportiva, ens enfilem cap a sobre Camp Pere Boc, que és sota ben bé la Penosa, llavors anem a dalt la Penosa, baixant cap a Sant Salvador, voltem per darrere la Nespleda, vull dir, és, més que tot fem tot el voltants de Sant Feliu, vull dir, sortim des d'aquí a la pista i tornem per darrere la Nespleda, que és al revés. I que voltem una mica a la vall. Mira, això serà el dia 7 de juliol, que és diumenge. La cursa sortirà a partir de les 8 del matí, a partir de les 7 es poden recollir dorsals fins a 3 quarts de 8, i bueno, hi haurà constarà de 4 avituallaments a muntanya i un avituallament a l'arribada, que hi ha bocates d'embotit, hi ha, vull dir, tot el full secs, de tot. I llavors els premis, doncs, això és el més important, el que suposo que la gent ha d'allò més, perquè els premis són importants. El primer premi per equip serà de 500 euros, el segon serà de 300, el tercer serà de 200, llavors hi ha un quart de 100 euros i els dos últims, el cinquè i el sisè, donem una caixa de vi i una de pernil. Això suposo que també ha fet que la gent vingui, s'animi més a venir, suposo. Podeu apuntar-vos a través de la pàgina web de warclubs.cat, feu inscripció, llavors feu pagament per targeta Visa. I vull dir que si sou, podeu fer un equip de 3 o de 5, vull dir 3, 4 o 5 persones. El mínim són 3 i el màxim són 5. El que faran és que, tant si són de 3, equips de 3 com de 5, comptarà els 3 millors temps de cada equip, sumats. Vull dir que en un equip pot haver-hi una persona molt bona i els altres dos no tant, i comptarà més el que sigui més regular que no pas el que sigui molt bo el primer i els altres dos. Per això és una cosa innovadora que no sé com ens anirà. Vull dir que suposem que anirà bé i la gent sembla que li agrada molt.